Hola. Vàsia, que vull el divorci. No. La meva ex és a l'altra sala. Però no es vol divorciar. No hi ha nòvia, no hi ha divorci. Faries de promesa? Àsia, encantada. Ens divorciem? Quina pressa. Farem una festa per celebrar el nostre divorci i el convidarem, sí? Aquest cap de setmana, festa boja, vodka, sauna... Et prohibeixo anar-hi. Prou, Pasha. És ell o jo. Tria ara mateix. T'atreveixes a pensar-t'ho? No m'has deixat ni un segon. Escolta, necessito ajuda. Un altre cop. Per què em mires així? Com si haguessis vist un mort, vull dir... És exactament el que he vist. Qui és aquest? Una espècie de nòvio. Perdó, t'he interromput. Què deies tu? Us assembleu molt? Germà. De la núvia d'ella. Encantat. Ja som aquí! Segur que no t'emborratxaràs. Sé quan parar. A la merda el bròquil, sóc immortal! No creieu que us esteu passant? Li estàs pagant diners per mi? Serà guai, i d'aquesta manera tindrem diners per pagar tots els deutes. Bé, no tots, només alguns. Per pagar tots els deutes, fes-me un avançament. La Vàsia sospita alguna cosa. És perquè actues Ho he fatal. intentat de debò, però és molt difícil enamorar-se de tu. I has de treballar amb tu mateix. Són miniporcs! Guapo. No! Max! Has donat de menjar als porcs! Per què? El tio li ha menjat el nas! Que s'hi posi una fulla de plantatge. N'ha agafat un de petit en braços És que i l'ha no hauria mossegat d'anar al tocant nas. coses per tot arreu.